Ens definim com una escola activa, pública, catalana, inclusiva, laica, respectuosa amb la pluralitat, coeducadora, participativa, arrelada i compromesa amb l'entorn, on el més important són els nostres infants. Benvinguts i benvingudes a l'Escola Vaixell Borriac. Voleu saber més d'aquest vaixell? Doncs endavant! Endinseu-vos al vaixell i acompanyeu-nos en aquest trajecte. El nostre principal objectiu és atendre amb qualitat i eficàcia la diversitat, tot respectant els ritmes d'aprenentatge i les característiques de cada nen i nena. I per això, desenvolupem un model educatiu integral i una escola inclusiva. El treball cooperatiu és un tret clau de la nostra metodologia i el desenvolupem a tots els nivells educatius, ja que implica l'esforç de tot l'alumnat, eix bàsic per l'aprenentatge. Aquest tipus de treball activa el cervell i permet aprenentatges més eficients i amb més qualitat. Som escola formada en la xarxa de competències bàsiques. Per això, fem treball cooperatiu i metodologia de projectes. Apostem pel treball manipulatiu més enllà de l'educació infantil, ja que permet a l'alumnat aprendre jugant, intercanviant coneixements i ajudant-se entre ells i elles de manera motivadora i vivencial. Les emocions són crucials per l'aprenentatge. Els infants han de saber identificar-les, viure-les de manera adient i saber reconduir cadascuna d'elles. Les famílies juguen un paper cabdal. Amb la seva participació, complicitat i confiança, ajuden a enriquir el projecte educatiu. Vetllem per una comunicació escola-famílies a través de diferents canals: Remind, correu electrònic i agenda. L'AFA col·labora activament en diversos projectes del centre. També vetlla pel bon clima a l'escola a partir de les seves diferents comissions. Treballem els diferents llenguatges: oral, escrit, musical, corporal i plàstic, perquè tots són importants. D'aquesta manera diversa, els infants expressen i reben dels altres els seus sentiments i pensaments. Així s'afavoreix que cada infant explori diferents formes de llenguatge i pugui desenvolupar la més adient segons les seves característiques i necessitats. Iniciem l'anglès a P4, treballant amb mitjos grups i potenciant activitats significatives i funcionals. Fins a cicle inicial, incidim més en l'àmbit oral i realitzem també racons de joc en anglès a P5. A partir de tercer, fem una altra àrea en anglès i potenciem activitats orals i escrites. Descobrir, experimentar i manipular és essencial per aconseguir despertar la curiositat dels infants. Les tecnologies de l'aprenentatge i del coneixement permeten que els nostres alumnes puguin fer-ho i els converteixen en protagonistes del seu propi aprenentatge. Volem que l'alumnat sigui competent per poder desenvolupar-se en una societat canviant i per ser capaç de resoldre reptes en diferents contextos, integrant coneixements, habilitats i actituds. També volem que els infants siguin autònoms, responsables, respectuosos amb els altres i l'entorn i, finalment, que siguin capaços de gestionar les seves emocions. Per fer-ho tot possible, som una escola amb un equip docent obert al canvi. Per això, ens formem constantment. Si voleu saber més informació sobre la preinscripció de l'Escola Vaixell Borriac, només heu de consultar l'apartat de preinscripció de la nostra pàgina web. Moltes gràcies!